Shalom, el títol d'aquest miniclip és No per la força del cavall, lo Bigburat Asus. I parlarem de la segona característica emocional que s'ha de treballar durant la conta de l'Homer. La segona característica, com hem dit, és la Geburah, i per explicar-la descriuré les lletres de la paraula Gabriel. Aquest vídeo està dedicat a una persona que ja sap que li dedico amb ell, i per tant, per molts anys, de les novetats recents que ha tingut en la seva vida, que de segur li ajudaran a desenvolupar la seva Geburah d'una manera fantàstica. La primera lletra de la paraula Geburah és la Gimel, i la Gimel pot fer referència a una característica molt negativa de la persona, que és la Gavà. La Gavà seria l'orgull. Aquest orgull de la persona és una cosa egoista, i la manera de corregir-lo és amb una altra cosa que també comença per Gimel, que és Gemilut Hasadim. Gemilut Hasadim són actes de bondat. Aquests actes de bondat, que són actes de Hesed, aquest Hesed compensa la Geburah que la persona transmet a través d'aquesta Gavà, a través d'aquest orgull. La segona lletra de la paraula Gabriel és la Bet. La Bet pot fer referència al Bitajón. El Bitajón és la característica principal dels patriarques, Abraham, Isaac i Jacob. El Bitajón, quan la persona el té molt fort, li permet desenvolupar el que diu el pasuk Baruch Hageber asher iftach b'Adonai. O sigui, beneït és el Geber, el Gibor, l'home fort, l'home valent, l'home de valentia, que confia en Hashem. Aquesta confiança és el Bitajón. Per tant, el pasuk ens indica que hi ha una correlació entre tenir aquest Bitajón, aquesta seguretat en Hashem, i aconseguir la verajá d'Hashem. La tercera lletra és la Resh. La Resh fa referència al Ratzon. El color del Ratzon és el color verd, que estem envoltats per plantes, que hi ha molt de color verd, perquè les plantes tenen el Ratzon de créixer. Diu que hi ha un àngel que toca cada bri d'herba i li diu creix, li dona el Ratzon per créixer. I per tant, el color verd evoca o ens indica o encapsula la idea de creixement, la idea de millorar, la idea de tenir voluntat per créixer. Però aquest Ratzon pot ser Ratzon de les criatures o el Ratzon del Creador, que és el Ratzon Hashem. I en concret, la clau està en què els éssers creats sintonitzem el nostre Ratzon amb Ratzon Hashem. Aquesta és la clau del Gibor, la clau per l'evolució del Gibor, perquè aquesta Geburah es desenvolupi de manera sana, és sintonitzar el seu Ratzon, el Ratzon que té el Gibor, que innatament té un Ratzon molt fort, el canalitzi per obeir Ratzon Hashem. I de fet això és el que van fer els patriarques, en aquest cas Abraham i Isaac, amb la Keidah, que la Keidah precisament és el capítol 22 del Gènesi. 22 són dos dosos, i el 2 és Geburah. Va ser la Geburah màxima pràcticament que s'ha vist, jo diria, en la Torà o en el Tanaj. La capacitat que va tenir Abraham i Isaac d'integrar-se totalment, de sotmetre el seu Ratzon al Ratzon Hashem. I com diu Pirkei Avot, Ma eize Gibor, qui és valent, qui és fort, el que sotmet el seu Yitzro, el seu Yetzer, les seves tendències. La següent lletra, precisament, és la Yud, i la Yud fa referència a aquest Yetzer, aquestes tendències, el Yetzer Atov i el Yetzer Harà. I aquí el Ratzon ens ha d'ajudar a que nosaltres canalitzem la força que té el Yetzer Harà per obeir, per estar sotmès al Yetzer Atov. La següent lletra és la Alef, l'Alef de Gabriel. La lletra Alef fa referència a la Emunà. Un home d'Emunà, la característica principal de la Emunà la tenia Moshe Rabenu. I Moshe Rabenu, ell va utilitzar la seva Emunà per dirigir-se sense concessions a saber, a conèixer la veritat. I precisament la veritat també comença per Alef. I finalment la lletra Lamed. La lletra Lamed fa referència al Lashon, que la vida i la mort de la persona estan en la llengua. Nosaltres hem d'orientar la nostra llengua, precisament, per exemple, recitant Teilim, perquè tinguem aquesta salvació. I, per exemple, el Teilim 23, que converteix la Geburah, que és 2, en Rahamim, que és 3. Així doncs, que Hashem ens ajudi a convertir la Geburah en Rahamim i que aprenguem. Shalom.